La nit dels temps. Ai, mare, quina vergonya. Ara sí que estic presentable. Com me dic? Draghi, sí, em dic Draghi, i sóc un drac tafaner. Bé, el cas és que sóc aquí, en aquesta terra, i ja deu fer temps perquè he vist moltes coses i us n'he d'explicar moltes. Per on començarem? Fa més d'1 milió d'anys que aquest indret que anomenem Catalunya era ple d'arbredes frondoses, de rouredes i alzinars. Enfonsem-nos en la nit dels temps. Hem vist el llac de Banyoles envaït per les boires, i ara els volcans de la Garrotxa que fumegen a l'horitzó. Avui aquests volcans estan apagats, i si aneu a Olot, els podreu veure sense cap perill. Som-hi! Fa mig milió d'anys van poblar Catalunya els primers homes i dones. Eren molt porucs. El foc els feia por perquè no sabien controlar ni dominar, ni tan sols sabien produir-lo. Van haver de passar milers d'anys perquè l'home pogués dominar sense por el foc. Però què fa aquest noi ara, si és un foc de no res? Aquest noi sí que és llest. Ha fet el gran descobriment. Utilitzar el foc. Com corre? Ara va bé. Això sí que no m'ho perdo. Molt bé, molt bé. Aquells homes no sabien que el foc rostia la carn. Uns 100.000 anys abans de Crist, aquesta gent que habitava les nostres terres s'asseia al voltant del foc, que era la llum, l'escalfor i la defensa contra les feres salvatges. Érem al Paleolític, l'edat de la pedra tallada. El foc va esdevenir un element desitjat per tothom, i mantenir-lo viu era essencial. Si aquesta dona s'adorm, segur que li prendran. Ho veig a venir. Mira, ja li han pres. De l'època de l'home de Neandertal es conserva una mandíbula al Museu de Banyoles. És un dels testimonis més antics de la presència humana a Catalunya. Quants problemes tenien per viure, pobra gent. I què farien sense el foc? No hi puc fer més. És que sóc un sentimental. Els homes tallaven la pedra, feien destrals, puntes de fletxa,
Les tribus vivien en tendes fetes de pell i branques de bruc, com les tendes canadenques d'avui. Les dones s'ocupaven de la mainada i també recollien la mel que feien les abelles. Els homes del Paleolític superior, com veieu, treballaven molt bé la pedra i també tenien altres virtuts, és clar. Eren recol·lectors i caçadors. Aquí veiem els homes de la tribu. Preparen trampes per la cacera. I no pot faltar un bruixot que faci invocacions perquè sigui propícia. Cames, ajudeu-me! Aquells homes pintaven amb carbó i greix sobre la roca les seves gestes de cacera. Eren les fotografies d'aquells temps. Si aneu al Cogull, a la cova Remígia d'Ares, a la dels cavalls de Valltortre o a moltes d'altres, encara avui s'hi conserven i les hi podreu veure. Quatre 4.000 anys després que sorgia Mesopotàmia, va arribar a les terres que més endavant serien Catalunya la cultura del Neolític, o de la pedra polida. Aquells homes aprofitaven molt bé la direcció del vent. Com que ja dominaven el foc, cremaven boscos per poder tenir terres de conreu. Tallaven arbres i quan tenien una clariana que feia de tallafoc, encenien el front del bosc. Escampaven la cendra com a adob i conreaven l'artiga només 4 o 5 anys, fins que el sol quedava absolutament esgotat. És el que se'n diu fer artiga. S'havia descobert l'agricultura. Mentre els homes eren de cacera, les dones del poblat removien la terra i sembraven les llavors. Ba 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 bo bu ba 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 bo bo bo. Mira aquest. Com que ha vist la nuvolada, ha dit que plourà, així qualsevol. Durant milers d'anys, la gent vivia tranquil·la. Es molia el gra per fer-ne farina, picant i fregant amb una pedra. Es cuinava amb olles de terrissa sobre una llosa de pissarra damunt del foc. Es filava amb fust i es teixia amb telers molt senzills. S'havien domesticat molts animals. Però vet aquí que cap a l'Orient una nova civilització començava, la dels metalls.
Amb els metalls es van millorar les eines de tota mena i van quedar pràcticament abandonades les que s'havien fet servir fins ara. Començava l'època del metall, que es va fer l'amo de tot. Les condicions de vida són més bones, però tot això té els seus perills. Les armes es fan més efectives. La ramaderia encara tenia molta importància, però ben aviat uns homes guerrers braquicèfals vinguts del nord van trobar jaciments de coure a les nostres terres. Els nouvinguts van fer treballar els indígenes a canvi de quincalla. Així va ser com aquests homes van poder aprendre les tècniques del metall. Qui tenia el metall tenia el poder. Aquests d'aquí, que empenyin! Som a l'època dels monuments megalítics o de grans pedres. Aquest dolmen serà la tomba on reposaran els difunts de la tribu. 3 per 4, 12, més 3 per 5, 15. Són 6 tones, no falla. I falten 20 quilos mal comptats. Molt bé! Molt bé! És millor que l'arquitecte! Gràcies. Com heu vist, des de la seva aparició sobre la Terra, l'home se les ha enginyat per dominar la natura i millorar les condicions de vida. Gent de mar enllà. Les tribus ibèriques estaven escampades pel país. Els laietans al Maresme i Barcelonès, els cossetans a Tarragona, els lacatans al Pla de Bages, els ceretans una mica més amunt, a la Cerdanya. Al segle VIII abans de Crist van rebre influències dels celtes que venien d'Europa, però ja és hora de corregir allò que els ibers venien del sud i els celtes del nord, i que de la seva unió en van sortir els celtibers. Els ibers era la gent del país, resultat de diverses migracions, perquè Catalunya ha estat sempre un lloc de pas. Els Pirineus s'inclinen cap al mar i la Mediterrània és oberta a l'Orient, un lloc de trobament de cultures, un país per poder-hi viure. Si a tots vosaltres us sembla bé, ens deixarem d'històries i començarem d'una vegada l'episodi d'avui. Aquests són els indigets de l'Empordà. La construcció ja és molt avançada. Les parets tenen sòcols de pedra i la part alta és feta amb argila i palla. Les teulades són de brancatge recobert de fang. Escolteu-me, voleu dir que ho acabarem abans de la posta de sol? Esclar que sí. Que et penses que m'agrada gaire dormir a la Serena? M'agradaria que veiéssiu una escena de la vida de l'època. Ja has donat menjar als coloms? Ai, no, ara hi vaig, mare. Apa, mengeu, mengeu. Vigilaven el perill des de les torres, però eren temps de pau. Els ibers es dedicaven al cultiu de la terra i a pasturar els ramats. Oh! Au, menut, que no se t'escapi! Envolta'l! Molt bé, menut, molt bé. No se t'ha escapat l'ovella, no. Són molt intel·ligents els gossos de pastor. I també agraïts. Aquesta gent tan pacífica de la contrada un dia es va espantar molt. Per entendre-ho, ens n'hem d'anar molt lluny, a l'altre extrem de la Mediterrània.
a l'illa grega de Samos, on la cultura era molt avançada. A Hespèria, país on es pon el sol, les bellíssimes filles del vespre, les Hespèrides, corren pels jardins on creixen tots els fruits saborosos, i l'or i l'argent es troben en tots els racons. El que es conta d'Hespèria és una llegenda, però al seu lloc hi ha Tartessos. I el cert és que aquesta terra, bons amics meus, és molt rica, sobretot en metalls. En un viatge que vaig fer a Egipte, uns fenicis em van explicar com s'havia de fer per anar-hi. La millor ruta és la que voreja al nord d'Àfrica. Però, Calaio, s'ha de tenir en compte que aquesta ruta està dominada pels fenicis i pels seus parents, els cartaginesos. Tens raó, però s'hi pot anar també costejant per la Magna Grècia fins a Massàlia. Després tot és perillós, sobretot després de passar Roda, la nostra petita colònia. A Hespèria, Tartessos, que era al sud d'Hispània, s'hi desenvolupava una cultura molt important. Alguns navegants es van atrevir a fer el nou camí per arribar-hi. Amb aquest vent, avui cap al tard arribarem a Roda i farem aiguada. Haurem d'anar amb compte amb els esculls del Cap de Creus. Sembla que són molt traïdors. Les roques s'endinsen molt en el mar. Patró, aquell deu ser el Cap de Creus, oi? De segur, Bailet. Renoi, com bufa avui la tramuntana! Quina força! Em fa l'efecte que se m'emportarà! Volien arribar a Roda, l'actual Roses, però la tramuntana els va enviar just on ara hi ha Sant Martí d'Empúries, que abans era una illa. Retireu els rems i arrieu la vela, de pressa! Veig una nau! Els d'Ullestret ja se n'han adonat que ha arribat un vaixell. Agafa-ho! Què? Per tu, espavila't. Vinga! Veniu. A poc. No feu soroll. Filos, Airene, Emporiuomesa. Bastanes Salduco Bartasco. En realitat no s'entenien gaire, però es van fer amics ben aviat. Això és un ictios. Peix! Això que ha dibuixat és un peix, oi? Peix? Sí, peix. Scopes, naubates, nau. I la cotin, indigets. Hola, jo, Draghi. No s'entenen. Els uns parlen en grec i els altres en ibèric. Ja veurem com acabarà tot això. Ningú no avança gaire. La més decidida és la noia. Ara romp el glaç. Té. Jo. Té. Jo. Pernil! Vi, xarrupa. Marrà. Marrà, té. Adéu, Escopes. Adéu. La grega era una civilització més avançada que la ibèrica.
Els grecs portaven sobretot vaixella i cercaven metalls, principalment estany, per obtenir el bronze, tan necessari a l'època com ho és ara el petroli. Van recórrer tot el litoral de la península fins a l'actual Lisboa. Adéu! Ens tornarem a veure! Adéu! Adéu! Torneu quan vulgueu! Us esperem! Us esperem! Adéu! Hisseu la vela! Caram! Com m'hauria agradat fer aquells viatges, ja que hauria pogut veure des del mar tota la serralada de Marina, amb els poblats ibèrics escampats per aquí i per allà, i no aquí com una gallina mullada. Aquest era Kipsela, possiblement el Bagur actual. I aquest altre, qui sap si Tossa o Blanes. A Montgat hi havia el Lunarion Akron, o turó de la lluna. El mar entrava fins prop de l'actual Montcada, ja que el riu Besòs no desembocava en delta, sinó en estuari. Des del turó de la lluna fins al Morrot de Montjuïc, la costa formava una badia recerada, Baitolo. L'Ebre tampoc no havia format el gran delta que coneixem ara, però ja era el riu més important del territori. Els nadius l'anomenaven Ibaí, el riu. Per això el país es va dir Ibèria i els pobladors ibèrics. Un colom! Milos! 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 Els grecs ens van ensenyar el conreu de la vinya, que aquí no es coneixia, i ens van portar arbres que mai no hi havien crescut, el xiprer i l'olivera. Al segle IV, els grecs ja havien fundat a les nostres costes moltes colònies. Haig de comprar moltes coses. També ens van ensenyar la salaó del peix i la pesca del corall. Deixi'm l'olorar. Tingui. Adéu. Compreu peix que encara es belluga, fresc! L'hem portat directament del jardí de les Hespèrides, un remei infal·lible contra les patacades i tots els dolors del cos, el famós ungüent del drac. M'he oblidat de dir-vos que això és l'Empúries del segle IV abans de Crist, una doble ciutat grega i ibèrica amb dues llengües, on viuen uns 300 habitants, els grecs en una banda i els indigets a l'altra. Així era Empúries, amb les cases i els temples, amb el port, els vaixells. Alguns estudiosos diuen que els grecs ens van portar la dansa solar, que es balla enrotllant amb les mans agafades, però d'altres creuen que va ser a l'inrevés i que els hiverns ballaven així per retre culte a la lluna. Qui ho sap tot això? De tota manera, ja ho heu vist. Els grecs ens van ensenyar un munt de coses. Entre dos focs. Com s'ha posat el trànsit per la Mediterrània? Bé. Perdoneu, però a mi això del peix cru... Abans que els grecs arribessin a la badia de Roses, els fenicis ja havien fundat colònies a les costes del nord d'Àfrica. Som a Cartago, la ciutat més important.
29, 30, 30 farcells de teixits. Els fenicis van inventar l'alfabet. També van ser els primers que van introduir la moneda per l'intercanvi comercial. Venien teixits orientals amb gran varietat de colors. És maco, oi? Els fenicis van introduir els tints, especialment el color púrpura. O el color de gos com fuig. En fi, els fenicis representaven el progrés. També treballaven molt bé el vidre, però hi havia una cosa que encara no sabien fer: bufar i fer ampolles. Els cartaginesos protegien els seus mercats, però Roma creixia. S'enfrontà amb Cartago a Sicília l'any 264. Va ser la primera guerra púnica. Ara no tot és comerç a Cartago. Van guanyar els romans i es van annexionar Sicília i Sardenya. Quantes misèries ens porta la guerra. Amílcar! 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 Els cartaginesos guanyarem! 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 Amílcar! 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 Silenci, sisplau. Fins ara hem perdut les illes de Sicília i Sardenya. Però la nostra estratègia serà ocupar Hispània. Hispània és un nom fenici i vol dir terra de conills. Conills? No en volem de conills. Bé, allà hi ha blat, oli i mines d'estany, d'or i de plata. Ah, això ja ens agrada una mica més. Sí. Sí, així podrem refer l'exèrcit. Serem molt més forts. Construirem nous vaixells. Els cartaginesos tornarem a ser el que érem. Està molt bé tot el que dius, Amílcar, però i Roma què? Roma, no us preocupeu. Roma la prendrem des d'Hispània. Amílcar! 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 Cap a Els cartaginesos van construir Cartago Nova, l'antiga ciutat ibèrica amb Màstia de Tarsis, avui anomenada Cartagena. Benvingut, Àsdrubal, gran general dels cartaginesos. Els cartaginesos tornen a ser forts. Les dues potències, Roma i Cartago, es disposen a signar el Tractat de l'Ebre. Els romans es van comprometre a no passar cap al sud de l'Ebre i els cartaginesos a no passar cap al nord. Malgrat el pacte, els cartaginesos van atacar Sagunt, situada al sud de l'Ebre, aliada de Roma, i se'n van apoderar després de 8 mesos de setge, i els cartaginesos, comandats per Aníbal, van començar la marxa cap a Roma. Era l'any 218 abans de Crist. Van travessar l'Ebre i es van dirigir cap al Pirineu lleidatà. Eren més de 100.000 soldats.
començar així la Segona Guerra Púnica. Trencat el Tractat de l'Ebre, els diversos poblats ibèrics que habitaven l'actual Catalunya es van trobar entre dos focs. Uns van haver d'aliar-se amb els romans i d'altres amb els cartaginesos. Hem vist uns cavalls estranys i molt grossos. Tenen un nas que els arriba fins a terra. No ho havíem vist mai. Indíbil i Mandoni, cap dels ilergets, vivien a Ilerda, l'actual Lleida, i van decidir pactar amb l'Aníbal. Adéu-siau! Adéu! Adéu! Els cartaginesos van travessar els Pirineus i, tot continuant la seva ruta cap a Roma, van topar amb els romans en diferents llocs. Bon dia, quin cartaginès més estrany. Ja a Itàlia, els cartaginesos van guanyar les batalles de Tesí, Trasimè i Canes. Aníbal, victoriós, marxa cap a Roma. Endavant, cartaginesos, ja són nostres! Mentrestant, els romans, a les ordres del general Escipió, naveguen cap a Empúries, amb la intenció d'atacar els cartaginesos per darrere i tallar la línia d'avituallament. Els grecs van rebre amicalment els seus aliats romans. Estimats amics grecs, no venim a fer-vos la guerra. No us ho penseu, sinó tot el contrari. Venim a combatre contra els enemics cartaginesos. Molt bé, molt bé. Si ens ajudeu, respectarem les vostres lleis i els vostres costums. En canvi, a la part d'Ilerda, l'actual Lleida, informats de l'arribada dels romans, Indíbil i Mandoni, amics i aliats dels cartaginesos, preparen les seves tropes per combatre'ls. Caus i lergets, a les armes! Ja hi tornem a ser. No hi ha res a fer. Aquests humans sempre fan la guerra. Quina paciència! S'iniciava una sèrie de batalles entre romans, cartaginesos, ilergets i altres poblats ibèrics. Els ilergets s'aliaven amb els cartaginesos o amb els romans, tot depenia del que més els convenia. I mentre aquestes batalles continuen, Àsdrubal, per mantenir les comunicacions amb les tropes d'Aníbal, que espera davant les portes de Roma, prepara un cop definitiu. Àsdrubal va fer una operació per mar i terra contra els romans. L'Ebre tornava a ser un punt clau. La batalla la va guanyar el general romà Publi Corneli Escipió. Les tropes d'Aníbal es van quedar aïllades davant de Roma. No van poder arribar a conquerir mai la ciutat enemiga. Els romans van expulsar els cartaginesos d'Hispània l'any 206 abans de Crist i els van derrotar a la batalla de Zama, a l'Àfrica. Vençuts els cartaginesos, de mica en mica els pobles ibèrics es van veure obligats a sotmetre's a Roma. Indíbil i Mandoni van morir heroicament lluitant per mantenir la independència. Lleida els recorda com els seus herois. El Segre encara va ser escenari de la guerra civil entre Cèsar i Pompeu, fins que amb Octavi August va arribar la pau. Aprofitaré per fer memòria del que us haig d'explicar en el proper programa. Adéu-siau! Fills de Roma. L'ocupació pels romans des de l'any 218 abans de Crist
ha estat un dels fets històrics més importants, potser el que més ha determinat la manera de ser de Catalunya, ja que la nostra llengua i la nostra cultura venen bàsicament d'ells. A diferència dels grecs, que es van establir en alguns punts de la península i que només venien a comerciar, els romans van conquerir el país i en van ocupar tot l'interior. Ara que hem conquerit aquestes terres, viurem en pau. El primer pas per la romanització va ser la construcció de petites Romes. Com totes les ciutats romanes, Barsino tindrà dos carrers transversals, el Cardo i el Decumanus. Aquí la plaça principal, o fòrum. Farem els carrers ben quadriculats, amb força espai lliure. El teatre aquí, i aquí el circ. Que siguin ben amples i espaiosos. Els límits del que havia de ser la ciutat es marcaven amb una rella. Alto! Us agrada? Veniu. General Corneli, som ibers que vivim en aquell poblat d'allà dalt de la muntanya, amb les nostres famílies. I totes aquestes terres on voleu construir la ciutat han estat nostres fins ara. No us heu de preocupar per res. Podreu viure a la nova ciutat i fins i tot fer-hi comerç. Primer, els agrimensors començaven senyalant el traçat dels carrers principals. Seguidament, els paletes i manobres en colles dirigits pel mestre d'obres els empedraven amb grans llambordes. A banda i banda del carrer, construïen les cases de la gent, amb grans carreus de pedra tallats de forma regular, amb les voreres i els porxos. Però el rovell de l'ou era el fòrum, la plaça major. Els romans van construir moltes ciutats al nostre país. Les més importants van ser Tortosa, Barsino, Barcelona, Bétolo, Badalona, Iluro, Mataró, Egara, Terrassa, Girona, però la més important de totes va ser Tarragona. Els romans van dividir la península ibèrica en 3 províncies: l'Ulterior Bètica, l'Ulterior Lusitània i la Citerior Tarraconensis. La capital d'aquesta última era Tarraco. L'any 26 abans de Crist, l'emperador Octavi August es va traslladar a Tarragona i hi va viure durant 2 anys. M'agrada Tarragona. Serà la capital de tot l'imperi romà. Mentre jo hi visqui, serà la capital del món. Una nombrosa ambaixada s'apropa a Palau. Octavi August va iniciar l'any 27 abans de Crist un període de pau conegut com la pau octaviana, que va durar 300 anys. Ambaixador, estic molt content de veure-us aquí a Tarragona. Entreu a Palau. Octavi August. Així es va poder romanitzar a fons tot l'imperi. Que blau que és aquest mar. És el Mare Nostrum. Aquest és el meu imperi. Va des de Britània fins a Egipte. I tot el mar queda envoltat per les nostres terres. Per això en diem el Mare Nostrum, perquè és tot nostre. Els pobles ibers, comparats amb l'esplendor de les ciutats fetes pels romans, cada vegada eren més pobres i despoblats. Alorildu i Belasbaiserei. Lagunura Lascar. Ja ho sentiu, encara parlen en ibèric. En Keltar se'n va veure un cursi seu a Tarragona. Per poder comunicar les diverses ciutats entre elles, els romans van construir carreteres de pedra. Aquesta era la més important, la Via Augusta, anomenada així en honor d'August. Sortia de Cadis, passava per València, Tarragona i Barcelona i arribava fins a Roma. Per això tots vosaltres heu sentit dir que tots els camins van a Roma. Avui dia encara queden molts ponts romans a Catalunya, com aquest,
al Pont del Diable, a Martorell. Keltar! Marcus! Benvingut. Aquest és un dels carrers principals, Keltar. Hi viu la gent més poderosa de la ciutat. Què és aquest soroll? Fuig, Keltar! Aparta't, pagès, que no tens ulls, animal! Mira per on vas, Harry! Quin geni! Això és el fòrum o plaça principal. L'emperador August hi ha fet moltes obres noves. Això són les illes de cases. A cada porta hi viu una família. No ho havia vist mai. Unes cases damunt les altres. Que estrany. Vull aquest meló. Sí, senyor. Aquestes balances que s'han fet servir fins al segle XX van ser inventades en aquesta època. Per això se'n diuen romanes. Senyores i senyors, admireu aquests dos esclaus. Aquest guerrer tan musculós serveix per tota mena de feines pesades. I aquest més niquis recita poesies i toca la flauta. A veure, quan me'n doneu per tots dos? Animeu-vos! Jo em dono 20 sestercis. Jo 25. Jo 40. Només 40? Aquest té la força d'un drac. Va, ja n'hi ha prou. Anem! Ja som a casa. Entreu. Habe Canem, què vol dir? Ai, compte amb el gos! Això és l'atri, el pati central de la casa. Aquí sota, a l'impluvi, hi recollim l'aigua de la pluja en una cisterna. Rosa, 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 rose. Has parlat molt bé, perfectament. De mica en mica, el llatí es va convertir en la llengua del nostre poble. Els aqüeductes eren grans construccions que feien els romans per portar aigua a les ciutats. A Tarragona encara s'hi pot veure aquest aqüeducte molt ben conservat. Mireu allà dalt, l'emperador August. He erigit un monument més perenne que el bronze. Tites. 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 Ens n'anem a viure a Tarragona. Agafa-ho tot. Vinga, anem. Els romans es van dedicar també a l'agricultura. Per què no ho proves amb això? Perfecte, això sí que és llaurar. Els romans també ens van portar la vinya i les oliveres. El nostre paisatge es va anar transformant de mica en mica. Van dur el pi. Que t'agafo! Ai! El pi pinyoner. La província tarraconense cada vegada tenia més importància a dins de l'imperi, de manera que l'any 98 després de Crist va ser coronat emperador l'hispànic Trajà, gràcies a les influències d'un grup de persones de la Tarraconense, que tenien molt de poder al govern de Roma. La romanització ja era un fet.
anys després, un fet va donar encara més anomenada a Barcelona. És el jove Lucius Vinicius Natalis, fill del senador de Barcelona. Atura't! Lucius, quan sigui gran, correré amb una biga com tu. Ave, mare. Vés al menjador. El teu pare està sopant amb el governador de Barcelona i amb el general Marcus Titus. Vés-hi. Hola, menuda. Aquesta llagosta és deliciosa. Ave. Ave, pare. He vingut de Mataró a Barcelona. Només he trigat una hora. Estàs content? Aquest noi és un prodigi. Sí que ho és, general. És el millor corredor de bigues de la ciutat. Estic segur que si participa als propers Jocs Olímpics serà el primer a les curses de bigues. Seria una gran glòria per a tota la tarraconense. Em pots estar satisfet, Lucius. Et veus amb cor de guanyar? Ho intentaré, pare. Encara que hi ha molts competidors, no em fan por. Doncs vinga, Lucius, cap a Olímpia, que hi falta gent. Cabrit amb rovellons. El barceloní Lucius Vinicius Natalis va ser el vencedor. Encara es conserva a Olímpia una làpida que commemora aquesta victòria. Certament, aquells temps van ser gloriosos per al nostre país.